s'havia fet. Aquest impuls que va renovar i actualitzar la celebració i li va acabar donant un caràcter modern va incloure diversos canvis, reformes, modificacions i fins i tot introduccions de noves comparses. Una de les comparses introduïdes fa just 125 anys foren els nans nous, la primera funció dels quals fou la substitució dels nans vells que, degut al seu mal estat de conservació, feia pràcticament una dècada que havien deixat d'actuar. Per tal de celebrar aquesta efemèride, la colla dels nans nous vol oferir aquest salt commemoratiu, tot recuperant alguns elements pretèrits de la comparsa. Així el ball s'inicia a la plaça a les fosques, il·luminant-se només amb uns focus. D'altra banda, els nans no lluiran els seus vestits actuals, sinó vestits antics recuperats expressament per a l'ocasió. El jove i la jove portaran els vestits que es van estrenar el 1984 i que van actuar fins al 1996, mentre que l'enterramorts i la vella portaran els que es van fer servir entre 1957 i 1983. Finalment, com tots haureu pogut observar ja al migdia, la vella també porta unes ulleres, tal com portava des de la seva estrena i fins als primers anys del segle XX.